Alguna intervenció més? Té la paraula el senyor Pau. Gràcies, senyor alcalde. Bé, jo defensaré la moció que hem presentat nosaltres relativa als desnonaments i la meva companya Anna defensarà la descompart d'Esquerra Unida. En primer lloc, s'ha comentat així que l'Ajuntament no pot apagar focs. Jo crec que no sols no comparteix aquesta opinió, sinó que crec que deu apagar els focs. Crec que té que ser el primer que té que acudir allà on li fa falta. Podem recolzar la ILP, ens pareix perfecte, però recolzar una iniciativa legislativa popular no va donar un sostre ja al que el necessita. Per això creguem i volem donar-li la importància que se mereix a la nostra moció, perquè sobretot proposa accions locals, accions concretes que si entre tots arribem a un acord se poden implantar ja. Aquesta moció, la nostra, la que hem presentat contra els desnonaments, parla de les persones que estan en risc de patir aquesta desgràcia, de com preocupar-nos i de com ocupar-nos d'ells. Es demanaria als companys regidors del PP que siguin valents i voten a favor de les accions que crec que són totalment lògiques i que crec que poden ajudar a molta gent que està patint-ho i que ho pot patir en un futur. Li faig saber les nostres propostes que espero que voten a favor. Primera, el que demanem és formar una persona de l'Ajuntament per a que s'especialitzi en temes de desnonaments, creant així la figura o l'oficina d'atenció al ciutadà en perill de desnonament. La segona proposta que li fem és que l'Ajuntament medie davant de l'entitat financera, afavorint la negociació i sobretot aturant el desnonament. Per què no suggerint a l'entitat financera que podem retirar els nostres fons i de forma immediata, si no s'arriba a un acord, i també en una visió més de futur intentant, per què no, reunir-nos en els mateixos directors de les entitats financeres del poble i avançar-nos a el que pugui passar, no sols a el que està passant ja. I aquesta seria la nostra segona proposta. La tercera seria instar a la policia local a que no actuï, atenem-nos a llei, a que no col·laboren en els desnonaments. I la quarta seria crear un arrendament social per als ciutadans afectats. En resum, aquesta moció el que pretén desenvolupar, torna a insistir, és una acció local, atrevida, local, directa, però sobretot justa. Crec que ens tenia que donar vergonya, no per ser responsables, però sí perquè no podem, o pensem que no podem actuar, però ens tenia que donar vergonya veure com la gent se queda en el carrer i no fer res. I ara és el moment d'intentar almenys fer alguna cosa. Així, ara, en aquest plenari, podem arribar a un acord. Crec que és el moment de reaccionar, de posar-nos a l'alçada de la societat que ens espera i ens exigeix una resposta ja i urgent. Gràcies. Molt bé, gràcies. Alguna intervenció més? La senyora Anna. Gràcies, senyor alcalde. Jo sí que volia fer una intervenció perquè ja s'ha comentat tot quina és la finalitat d'aquestes mocions. A mi sí que m'agradaria entrar un poc en el contingut del mencionat decret que fa referència a la moció d'Esquerra Unida. Quina és la finalitat d'aquest decret llei 6/12? Quina finalitat té? El decret concretament té la finalitat de protegir els més necessitats o, en terminologia que diu la norma, els que estan situats a l'umbral d'exclusió que poden veure's afectats. Aquest decret el que té les conseqüències és que dona una carència de plaç per a tornar aquests diners, o sigui, amplia el plaç de carència i després, en cas que inclús ni així se puga, dona la possibilitat de la dació en pago. Això està molt bé, però la curiosa d'aquesta norma és que en comptes d'utilitzar el concepte d'ordeno i mando que té totes les normes, el Real Decret utilitza una tècnica legislativa un tant estranya, que consisteix en que la norma, aquest decret llei, no és aplicable a tots els bancs, sinó sols a aquells bancs que s'hagin acollit a un codi que es diu el Codi de Bones Pràctiques. Això què vol dir? Que és un sistema de voluntariat, que si l'entitat bancària a la que jo li dec diners està acollida a aquest codi de bones pràctiques, jo me podré beneficiar, però si no està acollida a aquest codi, jo no me podré beneficiar. El que entenem que aquesta forma de legislar no és ni justa ni equitativa i que atenta precisament al principi d'igualtat establit en la Constitució. Ja hem dit que
el que volem és que no sols siga per a qui el banc que escolleix aquesta norma, sinó que té que ser obligatòriament per a tots els bancs. Per això demanem que des de l'Ajuntament que se posicioni al costat dels més necessitats i que d'alguna manera que demani la dació en pago per a tots els casos, no sols pels bancs que estiguen acollits. I també que si per al cas que això com no se dona perquè el decret ho permetís, que no treballen els bancs que no estiguen acollits. I també que reclame que aquests bancs que han sigut rescatats en diners públics, totes les vivendes que han sigut desanonades, que d'alguna manera se posen com a un alquiler social. Per això reclamem i diguem que s'aproven tots els acords que han sol·licitat els meus companys en les seues mocions. Gràcies, senyor alcalde. Molt bé, gràcies. Alguna intervenció més?